Sí. Hola, Miguel. Fue increíble, fue una sensación que no me imaginaba que fuera tan grande. Se me pusieron los pelos de punta cuando salí al balcón y me aplaudieron y estaban tan volcados conmigo. Y bueno, se lo agradezco de corazón y espero que disfruten este campeonato tanto como yo, porque se lo merecen. Próximo reto es Moto2 y nueva motivación, y tengo muchísima ilusión de empezar ya el año, y con este campeonato me va a dar seguridad para empezar con mucha fuerza. Pues sobre todo aprender mucho. Yo creo que ahora mismo es la categoría más difícil del mundo. Tendré que entrenar duro, pero sobre todo disfrutar, y si disfruto los resultados llegarán. Sí, hay momentos que te viene algún pensamiento negativo, pero lo tenemos aquí y las cosas que cuestan luego saben mucho mejor. Sí, lo asumo y es un orgullo para mí ser el primero de la cuna de campeones, que soy campeón del mundo. Esto me encanta haber salido de la cuna. Le doy las gracias a mi jefe Jorge Martí de Aspar, a Julián Miralles, los creadores de esta escuela, que ahora, mira, un chavalín que salió de ahí con un sueño, pues has conseguido su sueño, y esto ayuda a que los chavales, pues, que crean en ellos, que lo pueden conseguir. Sí, es un orgullo para mí que siga ahí. Tenemos un grandísimo equipo, los resultados están ahí, y este año vamos a seguir creciendo y seguro que nos va a ir muy bien en las tres categorías, y es de agradecer. Bueno, la verdad es el primer campeón del mundo, pero realmente Barberà, Héctor Barberà, Faubel, Nico incluso, l'any passat va ser també subcampió del món, teníem quatre títols de subcampió del món, no títol de campió del món. Entonces ens faltava aquest títol, i realment és el tancar el círcul de 12 anys de treball i 12 anys de fer una gran feina en l'escola en els xiquets, i la veritat és que estem molt feliços per este gran resultat, no? Per este gran títol. Bueno, la valoració és única, perquè les coses realment són difícils, són complicades, i per tant nosaltres estem fent un projecte molt sòlid de cara al pròxim any en la nova categoria de Moto3, en Moto2 i en MotoGP, i estem intentant, pues, evidentment, tindré un projecte guanyador per al pròxim any, per intentar tornar a portar, si Déu vol, un altre pilot campió del món, no? Per tant, des d'ací, pues, agrair a la Diputació de València, agrair a Alfonso Rus tota la seva confiança d'estos anys i l'apoyo de la continuïtat, perquè sense aquestes ajudes és impossible seguir avant, no? Bueno, n'hi ha alguns canvis. Nico Terol passa a la nova categoria de Moto2, Faubel se queda en la categoria, el que era 75 passa a ser Moto3, i estem ara acabant de polir més pilotos, que jo espero, pues, en aquests dies poder acabar de firmar i poder fer-ho públic. Però la veritat és que és un projecte molt gran, perquè estem parlant de les tres categories, 6 pilotos en el campionat del món. Bueno, la crisi s'ha afectat en el sentit en el que està fent canviar moltíssim els reglaments, està fent canviar el que és totes les condicions de les categories, no? Perquè la categoria de Moto2 anteriorment era 250, la categoria de 75 ara desapareix i passa a ser Moto3, inclús en MotoGP actualment s'està fent un nou projecte, que és la CRT, que és un projecte de futur realment molt revolucionari, per intentar també que els costos econòmics baixin amunt, no? Pues la veritat és que seria una alegria enorme, no?, que estiguera així Ricardo Tormo amb nosaltres, perquè estaríem els quatre pilots valencians campions del món, i Ricardo evidentment va ser el que va començar tota aquesta semilla així en la comunitat valenciana, no? A mi Ricardo m'ha ajudat moltíssim. A principis dels anys 80 m'he deixat les seues motos per a córrer, vaig guanyar jo el primer títol de campió d'Espanya en 1981 en les motos que Ricardo m'he deixat. Per tant, Ricardo estaria molt feliç i molt content de veure la gran evolució, el gran canvi que ha hagut, no?, en aquests anys.